L'Ajuntament de Móra d'Ebre ha aconseguit articular conversa amb la família de l'escultor moren Julio Antonio a través del Museu i del Departament de Cultura de la Diputació de Tarragona. Gràcies a les converses mantingudes, l'any 2019 es traslladaran les restes de l'escultor fins al cementiri de Móra d'Ebre. Sabeu perfectament que tant el museu com la Diputació són garants de tota l'obra de Julio Antonio, tenen una bona part de la seva obra depositada no, i exposada no només al museu, sinó també a les dependències de la Diputació. I bé, des de Móra d'Ebre vam entrar en converses amb la Diputació per intentar, d'alguna manera, dignificar i buscar alguna solució que posés de relleu la procedència de Julio Antonio, molt més del que encara s'ha posat de relleu. Més enllà de traslladar la tomba a la capital de la comarca, l'Ajuntament vol també inaugurar, abans del 2019, el museu que faria homenatge a l'artista morenc. La idea és que això coincideixi amb el centenari de la seva mort, per tant estem parlant d'aquest any 2019, i també seria de desig per part nostra, aprofitant les paraules que va tenir el president de la Diputació quan vam inaugurar la sala d'exposicions temporal que teníem de Julio Antonio, doncs que poguéssim arribar a temps de poder inaugurar aquesta mena de museu de Julio Antonio que volem dur a terme aquí a Mardell. Hem engegat ja alguns passos en aquest sentit pel que fa a tota la tramitació administrativa, tot el que seria la documentació. Julio Antonio és l'il·lustre escultor de Móra d'Ebre. Sempre va tenir el seu municipi al cor i el seu estudi a Madrid i tenia penjat l'estàndard. Se'n va anar massa d'hora als 30 anys a causa d'una malaltia, trencant una carrera amb els experts coincideixen en assegurar que hagués arribat molt lluny.